I la Guàrdia Civil ja ha identificat i detingut els dos homes que el cap de setmana passat varen donar aquesta imatge tan esborrejada a la tranquil·la localitat de Sant Carles de Peralta. Es tracta de dos residents de l'illa de nacionalitat espanyola i no de turistes, com molta gent havia pensat en un principi. Els dos detinguts, que anaven beguts, hauran de respondre davant el jutge per exhibició obscena davant menors d'edat. El conductor del vehicle, que es troba investigat, s'enfronta a més a un presumpte delicte contra la seguretat en el trànsit.